dels seus interessos ocupen ja una part més important en la distribució dels pressupostos de les administracions públiques. Aquest deute afecta de manera negativa en molts dels serveis que presten els ajuntaments. Sabem que aquest deute no deriva ni tan sols té una relació amb la despesa en serveis públics estatals de la Generalitat o municipals. Sabem que una bona part d'aquests, uns 240.000 milions d'euros en aportacions de capital, crèdits i avals, s'han contret per sanejar o rescatar empreses i institucions de crèdit. Algunes d'aquestes empreses es troben en processos judicials o amb greus acusacions de frau i gestió negligent, afectant aquesta desviació de fons públics a la resta de serveis d'obligada dotació per a les administracions públiques. A més, els títols de deute públic per a rescatar bancs i empreses en fallida subscrits amb les entitats i agències financeres privades comporten condicions oneroses dictades per una prima de risc que és controlada per agents especuladors. És conegut, d'altra banda, que bancs i altres organismes financers creditors imposen programes d'austeritat i acceleren els processos de privatització dels serveis públics. Aquests programes i privatitzacions són causa de greus patiments, atur, disminució d'ingressos, pèrdua del dret al desenvolupament personal i augment de la mortalitat. A més, d'acord amb aquest deute extern, es cancel·len les ajudes a aquells països del sud en què mantenim un deute per la nostra responsabilitat en el seu subdesenvolupament social, ecològic i humà. Com ha reconegut l'expert independent de les Nacions Unides sobre els efectes del deute extern en el seu informe de 13 d'agost del 2012, les càrregues excessives de deute extern tenen un impacte negatiu en la realització dels drets humans i el desenvolupament dels països deutors a través de la desviació de recursos dels serveis socials bàsics i a través de les condicions adjuntes als mecanismes internacionals d'alleugeriment del deute. Ha dit adés que si simplement es tractava de presentar mocions a l'Ajuntament i que en aprovar-les ja tingueren efecte i els objectius que es plantegen en la mateixa moció es dugueren a terme, això seria, la veritat és que mel de romero. I no és aquesta qüestió. Hi ha vegades que se plantegen moltes mocions, la mateixa de la dona, que són mocions, en molts casos, que tenen una càrrega d'intencions o d'intencionalitat molt gran. Algú deia, en el maig del 68, si és realista, demana el que és impossible. Realment, amb aquesta moció s'està intentant una miqueta això, que si és realista, demana allò impossible. Allò impossible, però que realment és allò desitjable, perquè hi ha moltes coses en què és el plantejament d'aquesta moció i a quin extrem hem arribat, que és el desitjable. Jo la veritat és que m'havia preparat la intervenció començant amb una confessió. Jo sempre m'he cregut un europeista convençut. El que passa és que realment en les actuals circumstàncies Europa s'ha revelat com un actor que verdaderament no serveix els interessos de la majoria, sinó que serveix els interessos del gran capital i del sindicat del crimen, m'apunta així el senyor Díaz Pavón. Però jo ho dic i ho confesse o ho admet d'una manera tan trista. Jo em sento trist a l'haver d'admetre que Europa realment el que està defensant és els interessos del gran capital. Hi ha un fet incontestable i és que el deute i el pagament dels interessos d'aquest deute està comprometent una quarta part dels pressupostos estatals, dels pressupostos de l'Estat. Si això afegim que l'estat espanyol se gasta 40.000 milions d'euros en pagar subsidis d'atur, doncs els càlculs 40.000 més 40.000 són 80.000, per tant se'n va vora una tercera part o prop de 2/5 parts dels pressupostos estatals. Això és absolutament inviable. Inviable avui i inviable demà. Inviable si es fa de la manera que s'està plantejant per part de la troika, aquesta troika que abans el Partit Socialista ha demanat que vinguera a Follos, però que a Follos no vindrà directament, però sí que està directament implicada en la política d'Europa. Això és inviable si no intentem buscar una altra solució. Perquè l'agra ironia és que part d'aquest deute, bona part d'aquest deute, estimat en uns 250.000 milions d'euros del deute que actualment té l'estat espanyol, ha anat destinat a rescatar entitats financeres a avals per al sistema financer. I aquest mateix sistema financer que ara està exigint
està exigint a l'estat espanyol que apliqui les polítiques de retalls que estan duent a una roda i a un cicle viciós que encara du més deute, més crisi, etc. Recordem com fa escassament 4 anys el senyor Sarkozy, que de comunista o socialista o d'esquerres té poc, demanava o ell aspirava a reformar el sistema capitalista per a reduir o limitar els excessos a què ens havia portat el sistema capitalista, que havia fins i tot fet trontollar Wall Street. Estats Units va ser el primer en caure, arrastrar seguidament a Europa. Estats Units sembla que sí que ha donat en el secret o en la solució, que és no la limitació de la despesa, sinó incrementar, estimular i incentivar el creixement, i Europa va per una senda totalment diferent. Sembla que ara hem renunciat a reformar el capitalisme i el que s'imposa són tesis encara molt més capitalistes, molt més liberals, de regulació absoluta, de limitació de serveis que fins ara se tenien garantits, en la invocació de que no hi ha diners per a tantes coses. Abans he fet la reflexió, hi ha 40.000 milions d'euros que l'estat espanyol està gastant en subsidis per a desempleats i 40.000 milions d'euros que s'estan gastant en satisfer els interessos del deute. No estem tornant del capital, estem satisfent els interessos del deute. Evidentment que nosaltres no som uns il·lusos i no som tampoc uns botxos ni uns temeraris. No ens neguem a pagar el que és el deute legítim, però creiem que hi ha una part de deute il·legítim que no podem assumir. Hi ha un 3% del producte interior brut o del deute anual que ha anat destinat al rescat financer en el 2012. Per això l'estat espanyol no hauria acabat en el 7% o prou del 7% que deia Rajoy l'altre dia que havia acabat i que havia complit amb els compromisos amb Europa, sinó que estaríem més proper prop del 10. I la prima de risc se'ns està castigant justament per això. És que una prima de risc un deute que s'han compromès tant el Partit Socialista com el Partit Popular a fer la modificació, la reforma constitucional, i efectivament se veu, i així se dugué al ple i se va debatre, i nosaltres ens posicionàvem en contra perquè creiem que limitava les potencialitats o les possibilitats d'acció del govern de cara a que en algun moment se poguera incrementar el deute per a satisfer necessitats, moments de necessitats, però si encara aquesta previsió constitucional haguera suposat que no tenim prima de deute, una prima de risc, perquè sabem tots el que és la prima de risc. La prima de risc és el que Espanya està pagant en interessos més que Alemanya, que és el país de referència, perquè s'entén que hi ha un risc d'impagament. Però un risc d'impagament, quan hem garantit constitucionalment que anem a pagar aquest deute, per damunt de qualsevol cosa anem a pagar el deute. Estem obligats i compromesos a pagar el deute, per damunt d'educació, per damunt de sanitat i per damunt de serveis socials i per damunt de pensions. Per damunt de tot això hem promès que anem a pagar el deute. Nosaltres no som uns botxos ni uns temeraris, però sí que ens oposem a que carregui sobre les esquenes dels ciutadans la responsabilitat o la càrrega d'haver de satisfer part d'aquest deute, que és un deute, creguem i entenem, un deute il·legítim. Que està clar que hi ha altres aspectes que són una declaració d'intencions, però vostès mateixos diran. Crec que la intencionalitat de la moció és ben clara i ben manifesta. Entenem que la via perquè comencen a solucionar-se les coses no és en absolut haver de satisfer per damunt de tot el deute que d'una manera injusta se carrega sobre els ciutadans i sobre l'Estat, sobre les administracions públiques, i que obliga a retall sobre retall i que perjudica notablement les persones.